Dintre del que representa una possibilitat de dir com veus els vins catalans i les seves harmonies, doncs home, hi ha possibilitats fantàstiques. En la nostra terra, per proximitat, amb la Garnatxa de l'Empordà, doncs els brunyols de vent, brunyols o bunyols de vent. Harmonia fantàstica, de complementaritat en el que hi ha els torrats, però també aquesta part lleugeresa i sucrositat del brunyol amb la idea nostàlgica i profunda i intensa de les garnatxes d'aquí, no? Aquesta subtilesa de menjar-te un pèsol cru i observar aquest joc dolç i lleugerament vegetal que també té la pansa blanca de l'ella, no? Una proximitat de pèsols amb la pansa blanca, que és una harmonia, dius, com pot ser, no? Des d'una idea tan afí, en la que un vegetal meravellós, lloable per mostrar-te el món, i una pansa blanca que estan allà al costat i que té els mateixos matisos. Untositat d'inicis, sensació de final sec, lleugerament amarg i harmonia ideal, no? O com també pots trobar-te, per exemple, amb el cava, amb un cava reserva, amb un rostit de pollastre de pota negra, i de com aquesta combinació dels greixos i el carbònic i de l'untositat i del pes, de la vinositat d'aquests espumosos, doncs tenen una gran harmonia i afinitat, no? O fins i tot com pots arribar a jugar al sud, tocant avall, a la zona de la Terra Alta, amb productes de mar com la ratjada, que és un peix ferm, consistent, amb una matèria grassa important, imponent, amb un oli d'oliva d'allà, amb una garnatxa blanca d'allà, un terreny de penal, no?